I és important el que vaig a dir ara. Les normes d'ortografia valencianes no tenen 40 anys. El que fa 40 anys és un acte d'adhesió a la normativa valenciana en el monasteri del Puig. Les normes d'ortografia valencianes tenen més de 100 anys. Són molt més antigues, inclús, que les bases del 32, que ni són normatives valencianes, ni són normes, ni són bases d'ortografia, ni són valencianes. Són de Pompefabra, tot el món ho sap. Les normes valencianes, tenim que saber tots que els primers intents ja més moderns de tindre una codificació ortogràfica valenciana venen de començament de segle en Josep Nebot i posteriorment és el pare Fullana, un franciscà, igual que el pare Pere, que hem estat esta matí molt a gust recordant un poc la seva vida i la seva obra, fa una normativa en 1914. Estem en l'any 2022. Podem dir que la normativa d'ortografia valenciana té més de 100 anys. Per tant, que quede clar que no té 40 anys. Les normes del Puig són l'última modernització, l'última compilació que es fa per adaptar als nostres temps la normativa valenciana. És que a voltes es confon aquest terme i quan nosaltres diem que els valencians tenim una normativa que té 40 anys, això és una codificació moderna. I clar, hi ve el catalanisme i diu la nostra és molt més antiga, vosaltres el que heu fet és un apanyo recent. Doncs bé, aprofitant aquests 40 anys, el que intentem des de Convenció és arreplegar totes les sensibilitats que té el valencianisme i convidar-los a que per a aquesta efemèride facin una aportació i les arrepleguem. Com sabeu, el valencianisme n'hi ha una part que a partir de l'any 2005 la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, en una decisió un poc polèmica perquè no té un consens ample, decideix introduir uns canvis ortogràfics, d'accentuació i tot. I això crea un cisma en el valencianisme, un cisma que dura fins als nostres dies. El que intentem és que per damunt de tot això i per l'especial situació que tenim delicada de supervivència al valencianisme, tenim que intentar veure la manera de que n'hi haga per almenys un lloc en comú, què tenim en comú tots. I aquest llibre és la més recent recopilació d'artículs de tota la gent del món valencianista, accentuen, no accentuen, tinguen una sensibilitat o tinguen una altra sensibilitat. Cada un ha tingut la llibertat d'expressar-se com ha cregut i conforme ha volgut. N'hi ha des de membres acadèmics de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, membres de l'Institut d'Estudis Valencians, gent més vinculada al grup d'acció, uns altres vinculats i encàrrecs a l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana. Hem intentat arreplegar-los també geogràficament de tot el territori valencià en el que hem pogut. I, per tant, direm, estem davant de, sociològicament, una mostra dita, escrita i explicada des del valencianisme, no des d'un altre punt de vista que no siga el nostre. Per tant, creiem que és una obra col·lectiva que hauria d'estar en totes les biblioteques de qualsevol persona que es senta i es crega valencianista, perquè des d'ací es podrà veure les diferents sensibilitats.